Benvinguts a Destí 2030. Una setmana més els donem a conèixer iniciatives i projectes emmarcats en els objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030 i que es porten a terme a la demarcació de Tarragona. Avui començarem a Reus per visitar el tanatori del municipi, on s'ha incorporat una sala per ajudar els infants a superar el dol. També anirem a la Sénia per conèixer un taller per aprendre consciència de l'ús dels telèfons mòbils i al riu Ebre, perquè els esturions tornen a nedar-hi després de mig segle. I acabarem a Torredembarra, on s'ha creat Cal Dània, el primer refugi climàtic del municipi. Som-hi! El tanatori municipal de Reus, gestionat pels serveis funeraris Reus i Baix Camp, ha incorporat a les seves instal·lacions un nou espai amb la voluntat d'ajudar els més petits a gestionar l'inici del procés de dol per a la pèrdua d'una persona estimada. Es tracta d'un espai dissenyat per a transmetre serenitat i calma i incorpora elements d'ajuda per aconseguir-ho, com contes i eines artístiques, per expressar els sentiments més comuns en aquests moments, com pot ser la tristesa, la ràbia o l'amor. Tot plegat ho veiem en aquest reportatge de Clara Marquegui, de Canal Reus. Ajudar els infants a gestionar les emocions produïdes per la pèrdua d'una persona estimada. Aquest és el principal objectiu de la nova sala de les emocions situada a la planta baixa del tanatori municipal de Reus. El dol és un sentiment que afecta totes les edats i amb aquesta iniciativa es pretén ajudar les famílies a explicar i gestionar aquest sentiment a la canalla. Pensàvem que la canalla, els xiquets i xiquetes, que habitualment en la nostra societat els apartem de la visió de la mort, i per tant d'aquestes hores també en què la família passa aquí en el tanatori fent la vetlla de la persona que ha marxat, que habitualment se'ls aparta d'això, de vegades se'ls aparta perquè no hi ha un espai a la qual poder-los acollir. I aquí el que vam fer va ser crear un espai, que per començar hi poden estar, un espai decorat amb uns colors i amb una adequació a la seva sensibilitat i la seva necessitat, que no és la sala de vetlla del tanatori, que habitualment no els resulta còmode, per tant un espai on poder estar, però no només estar i compartir amb la família, perquè ells no estan aquí sols, sinó que un dels seus familiars adults venen aquí i poden compartir unes hores d'aquesta vetlla, que totes les famílies que han viscut una vetlla saben que són hores llargues, que són hores difícils. Per tant, pensem en una forma més normalitzada, més naturalitzada de viure el dol per part de les famílies, tant pels adults com pels xiquets o xiquetes. És important haver creat aquest espai o aquesta sala d'emocions, perquè ja donem el missatge a les famílies de que els nens són importants en el dol i facilitem d'alguna manera aquest espai i aquest temps perquè ho puguin fer. Aquest és l'objectiu principal. De tal manera que haver-ho de fer a casa amb una emocionalitat que et desborda pot ser difícil pels pares perquè no es poden sostenir, o per una persona adulta, pot ser una tieta o pot ser un avi. Aquí et permet acompanyar el nen o la nena i amb un conte començar a obrir la porta de compartir les emocions, tant del nen com de l'adult, perquè facilita també el procés de dol de l'adult, les preguntes que pot fer un nen, o a l'inrevés, l'adult, mitjançant un suport gràfic com pot ser una imatge, permetre al nen que s'obri a nivell emocional. La sala està dissenyada per transmetre serenitat i calma, incloent-hi la integració d'elements i activitats que en faciliten l'expressió emocional. L'espai s'ha decorat tenint en compte la capacitat de comprensió dels més petits de la família i s'ha convertit en una experiència didàctica que vol detectar sentiments i canalitzar-los a través de la imaginació, el dibuix, l'escriptura, la creativitat i la lectura. L'art és una gran eina de viure i expressar les emocions, és una gran eina de curació i d'acompanyament en el dol, això ho saben perfectament els psicòlegs de fa molts anys, i ho posem també a disposició de la canalla. Llavors, hi ha llibres, hi ha plastilina, hi ha pissarres per guixar, hi ha la possibilitat de fer dibuixos o d'escriure una carta. Això suposa que el nen, amb el material adaptat a les seves característiques físiques, l'adult, que sempre hi ha de ser, l'acompanyi, de tal manera que si el nen utilitza la plastilina, el dibuix, o fins i tot la lectura o mirar un llibre amb l'adult, pot permetre's coses que si no li dones un espai i no li dones un temps, el nen no pot elaborar. A vegades l'adult el que intenta és sobreprotegir el nen perquè no plori, que no pateixi, i nosaltres com a adults necessitem ensenyar-li a morir per aprendre a viure també. Llavors, si l'adult no sap com encetar la conversa, no sap
a quin nivell està el nen, un suport artístic, com pot ser el dibuix o la pintura o un llibre, li permet poder fer preguntes, fins i tot de manera indirecta, per saber l'estat emocional del nen. Per aconseguir-ho, s'ha utilitzat l'òliba com a element simbòlic en diversos estats d'ànim que aboquin la ràbia per la pèrdua d'un familiar o d'un amic o la recerca de la calma i la serenitat. És el personatge el que s'adreça directament al xiquet i la xiqueta i els motiva a expressar la seva sensació, la seva emoció en aquest moment. Els animals permeten una identificació o una projecció de les emocions del nen no tan directa en paraules o en imatges, no? I per tant, un animal o una característica, encara que sigui antropomòrfica de l'animal, a nivell emocional, permet fluir millor l'expressió de les emocions amb els nens i fins i tot també amb els adults. A banda de la Sala de les Emocions, que s'ha posat en marxa recentment des de fa uns anys, el Tanatori Municipal de Reus ofereix sessions de tractament del dol obertes a tota la ciutadania. En aquest espai es crea un acompanyament a les persones que han perdut recentment un ésser estimat d'una manera psicoeducativa per tal de normalitzar els sentiments que es tenen en aquests moments difícils. És una realitat que cada vegada passem més temps enganxats als nostres telèfons mòbils. Les xarxes socials, a més, són un aparador on mostrar la nostra vida, però també per adaptar conductes que potser no són del tot saludables a tots els nivells. A la Sénia s'ha realitzat un taller per prendre consciència sobre l'ús excessiu i inadequat del telèfon mòbil i com pot tenir aquest un impacte negatiu en la productivitat i l'autoestima. Orientat als adolescents, al taller es treballaran diferents temàtiques relacionades amb l'ús responsable i conscient, l'optimització del temps, la conciliació familiar i el benestar personal. Jonathan Farinyes, de Canal 21 Ebre, ens ho explica en el següent reportatge. Mira, en aquesta xerrada parlo sobre l'autoestima i sobre les pantalles. Què és realment l'autoestima, com afecta l'ús de les pantalles, del telèfon mòbil, a la nostra autoestima, i dono claus per millorar l'autoestima en el món actual, que estem tant de temps a les pantalles, i també parlo una mica per conscienciar sobre com està afectant l'ús del mòbil en el benestar global de les persones, no només en l'autoestima. I bueno, el meu objectiu realment és acompanyar les persones perquè facin un millor ús de les noves tecnologies, perquè és una eina molt potent i crec que s'han de donar aquestes eines, aquesta informació, perquè les persones aprenguin a com usar aquesta eina. Entre tots passem unes 4,8 hores i altres diuen que els adolescents passen fins inclús 6 o 7 hores. Però bueno, encara que siguin unes 4 hores al dia, més de 2 hores ja és perjudicial per la salut utilitzar el telèfon mòbil. I les conseqüències és que estan perjudicant, igual que qualsevol addicció, les seves àrees de la seva vida, com podria ser l'àrea social, l'àrea familiar, l'àrea acadèmica, estan perdent concentració, habilitats comunicatives, s'estan tornant covards a l'hora de comunicar-se amb les persones perquè detrás de les pantalles doncs, tot és més fàcil. Però dic, no només dels joves, jo parlo també dels adults. Aquesta problemàtica per mi és global, no és dels joves i no és dels adults, però en tots ens passarien les mateixes conseqüències, que és que estem deteriorant àrees de la nostra vida a causa de passar tant de temps, perquè realment estem parlant de mitja jornada laboral o inclús una jornada laboral sencera dintre d'aquests dispositius. Al final, no ens podem oblidar que la cooperativa Terram, el primer projecte que va sorgir la iniciativa és l'emprendedoria en temes d'agricultura, no? I és algo que volem treballar al llarg d'aquest any per aquesta línia de donar als joves totes les nocions d'emprendedoria, nocions de laborals, educatives, d'oci, de salut mental, com la xerrada que avui tindrem aquí, no? I fer tots aquests tipus d'implementacions al món rural, no? Que al final sempre som els més oblidats de tot, en general. Que creiem que el tema de les pantalles, l'autoestima, va una mica lligat al que volem fer el projecte, no? Que és que els joves tinguin un lloc de refugiar-se, de fer activitats, de fer diferents tallers, i tractem temàtiques que els siguin atractives, com per exemple el tema de pantalles, sí que ara mateix, al nostre dia a dia, ells ho tenen molt a mà.
pues, per exemple, que els expliquen el bon ús d'aquestes pantalles i com pot afectar el seu autoestima, és molt important. Sènia Jove és un projecte que naix per a que el jovent de la Sènia, de 12 a 35 anys, tinguin un lloc on puguen venir a fer, des de tallers o, si tenen deures, per exemple, també tenim una sala acondicionada on poden fer deures, els podem ajudar. Els tallers seran en base al que ells necessiten. Per exemple, han vingut a fer algunes visites i ens diuen «Pues mos interessa molt el tema de nutrició, ens interessa molt el tema de xarxes o el tema de sexualitat». Intentarem adaptar-nos una mica a les necessitats que tenen ells. El projecte està subvencionat per la cooperativa Terram, però també està subjecte a la cooperativa La Bastida i Gentis. I és un projecte nou, és un projecte pioner aquí al municipi de la Sènia, perquè el que se vol treballar és la implicació de tot el jovent des d'una perspectiva inclusiva, d'acord, i comunitària. I el projecte el que integra és, lo xulo, és integrar a tots els joves des de 12 a 30-35 anys, implementant tallers, xerrades o inclús activitats. Mira, quan som molt jovenets, jo crec que des de casa s'ha de parlar molt d'aquesta temàtica. Ha d'haver unes normes, unes pautes, igual que faríem en qualsevol màquina que sigui molt potent. I haurien d'haver horaris en què no s'ha d'utilitzar el telèfon mòbil i els pares han de donar exemple. Per exemple, si a les 8 no utilitzem el telèfon mòbil, doncs a les 8 se deixa a l'entrada o on sigui. I després, sobre les xarxes socials, nosaltres no ho podem controlar massa, però sí que el que et dic als pares o des dels sistemes educatius, donar aquestes eines perquè sàpiguen que tot el que veuen a les pantalles no és real. És a dir, tot el que veuen a les pàgines web, que inclús els menors comencen a mirar la pornografia als 8 anys, si ells creuen que això és real, després hi ha moltes frustracions. I a Instagram passa el mateix. Si tu veus la vida irreal, de que tothom és perfecte, de que tothom és millor que jo, te crees moltíssima frustració i la teva autoestima disminueix moltíssim. Llavors és intentar conversar amb aquests joves, de dir, això que veieu no és real, o sigui, la realitat és una altra, tots tenim problemes, tots tenim dificultats, tots tenim traumes, tots tenim defectes, i comenceu a viure més la vida real, no a través d'aquestes pantalles. I seguim a les Terres de l'Ebre, però canviem radicalment de tema. I és que els esturions ja tornen a nedar pel riu Ebre mig segle després de la seva desaparició. Els han portat des de França, s'han passat uns 20 dies aclimatant-se a l'Irta de la Ràpita i ara ja s'han alliberat al riu una quarantena d'exemplars. A través d'uns xips s'aniran monitoritzant per saber on estan en cada moment. L'espècie habitava el riu fa mig segle, però va desaparèixer de l'Ebre a causa de la pesca descontrolada i els obstacles com els pantans i els assuts. Tot plegat ens ho explica Dani Camacho, de Canal Terres de l'Ebre, en aquest reportatge. Fa més de mig segle, els esturions van anar desapareixent del riu Ebre a causa de la pesca descontrolada, els depredadors i els obstacles dels assuts i les preses. Ara, després d'anys de feina, s'han pogut alliberar a l'assut de Xerta i Tivenys els primers exemplars. Se tracta del projecte Life Migrato Ebre. Els 40 esturions alliberats s'han anat a buscar a França i han estat des de principis de desembre aclimatant-se a l'Irta de la Ràpita. El projecte Migrato Ebre el que pretén és millorar les condicions de l'Ebre pels peixos migradors, però vol dir en general per tots els peixos. Nosaltres el que vam veure és que hi havia algunes espècies, sobretot les migradores, que tenien més problemes, i el que vam intentar és estudiar maneres perquè es pogués augmentar la seva població. És un projecte de conservació, de recuperació d'espècies. La més cridanera de totes, l'espècie bandera, l'espècie umbrella, és l'esturió europeu, però el projecte també treballa per recuperar o ajudar a augmentar el poblament d'anguila, el poblament de saboga, que s'està recuperant bastant, l'anguila, en canvi, no acaba de tirar, i la llamprea, la llamprea que, en canvi, ens hem trobat que no en trobem i que, en tot cas, hauria de ser... es va extingir l'últim exemplar doncs, fa més de 20 anys que es va pescar i potser també hauria de ser subjecte d'un projecte específic de traslocació de llampreies d'un altre lloc. Tornem a reintroduir al riu Ebre una espècie que vivia aquí fins a mitjans del segle XX i que se va extingir bàsicament
bàsicament per dos motius. El primer és per la sobreexplotació pesquera al territori, com a molts altres rius, i en segon lloc per la construcció d'obstacles o de barreres que no permetien avançar en el seu cicle vital a espècies com l'esturió europeu. Per tant, avui contents de per fi poder culminar una part d'aquest projecte de l'Eix Migrat Ebre en la reintroducció de l'espècie de l'esturió europeu al nostre riu. A la sud de Xerta i Tivenys, ara ja han començat les obres de la construcció d'esta rampa de peixos, que el que permetrà és tindre una connectivitat ecològica del riu Ebre, precisament per a aquestes espècies migradores, tant sigo l'esturió com l'anguila, com la llamprea, etc., que el que faran és que puguen pujar i baixar, com el seu cicle vital, com deia abans, necessita per tal de reproduir-se, i etc. Per tant, bueno, quan veguéssim l'obra de la rampa acabada, tindrem per fi aquesta connectivitat ecològica que serà una realitat al nostre riu, que conjuntament amb la rampa de peixos que ja hi ha a Ascó, a l'alçada d'Ascó, permetrà que des del delta, des del mar fins a Flix, els peixos migradors puguin anar per tot el tram del riu Ebre. Tot i això, els esturions no se trobaran amb el mateix riu que quan vivien fa més de mig segle. Ara, amb menys cabal, més depredadors, però menys contaminació. Les condicions de qualitat fisicoquímica són bones, són millors que no pas fa 50 o 60 anys, que hi havia la petroquímica de Flix, que llavors contaminava molt, però hi ha un element que ens fa patir una mica, que són els silurs, els depredadors, aquests grans, que potser depreden. Estem veient que en alguns rius europeus estan depredant a damunt de l'esturió i potser alguns individus se'ls mengen. Per tant, hem de demanar als pescadors que compleixin amb la normativa, que és que si tu pesques un silur l'has de sacrificar. En el mateix projecte també hi ha inclosa una rampa per a peixos a la sud de Xerta i Tivenys. La sud és un obstacle per als peixos migradors i amb aquesta rampa podran viatjar riu amunt. El projecte l'Eix Migrat Ebre, on ha invertit més esforços és en la construcció de dues rampes per peixos. Una és a la sud de la central nuclear d'Ascó, que es va construir fa uns 4 anys, ara no recordo exactament l'any, i una altra és la rampa per peixos de la sud de Xerta, que s'ha començat a construir ara aquest desembre i que en principi entre febrer i març hauria d'estar acabada, si les condicions ho permeten, perquè ja se sap. És una rampa que té, doncs, no arriba a uns 300 metres, bastant llarga, i que té unes condicions de profunditat prou importants com perquè els esturions no tinguin por de pujar-la. També la velocitat és bastant baixa, però també està pensat perquè puguin pujar totes les altres espècies. El projecte l'Eix Migrat Ebre treballa amb l'esturió, però també amb altres espècies per tal d'augmentar-ne la població, com l'anguila, la saboga o la llamprea. I tornem al Camp de Tarragona per conèixer Cal Dània. Aquest espai ha estat escollit per crear el primer refugi climàtic a Torredembarra. Es tracta d'una prova pilot que, en cas de prosperar, s'estendria a altres indrets del municipi. A més, s'han plantat arbres fruiters i la collita es destinarà a Càritas del municipi. Tot plegat ho veiem en aquest reportatge de Júlia Camproví, de TAC12. Els Horts de Camp Dània són un projecte que es va iniciar cap a l'any 2000, en què es va començar a fer una fase d'horts, una fase petiteta. Ara actualment hi ha 3 fases fetes, i més que res és un projecte que es va pensar per a aquelles persones jubilades o pensionistes del municipi perquè poguessin fer alguna activitat i no per prevenir aquella vida sedentària que poden caure quan les persones ens jubilem. No? Actualment, en total, hi ha 47 horts, dels quals la meitat estan ocupats, i llavors el que sí que estem treballant, que ara, a finals d'aquest mes, ja s'adjudica, ja tenim dia i hora per adjudicar aquells altres 22 horts que estan desocupats. Per nosaltres és importantíssim poder presentar per primera vegada un refugi climàtic a Torredembarra, perquè és una paraula que se sent molt en els mitjans de comunicació, però que no tothom sap el que és. De fet, un refugi climàtic és aquell lloc on les poblacions vulnerables, totes aquelles persones que estan més afectades per les altes temperatures que venen associades al canvi climàtic, puguin tenir un lloc on refugiar-se en els moments en què hi ha més calor. El principal objectiu d'implementar aquestes zones és intentar mitigar l'efecte illa de calor. Tot i així, hem de tenir en compte que Torredembarra, el seu municipi costaner, no tenim tanta pressió al respecte d'això, ja que tenim les brises marines i això ens ajuda.
era important que estigués previst algun lloc on les persones es poguessin refugiar en els moments de més calor i també que permetés la seva sociabilització. Des de fa 2 anys, els horts no només són els horts per a jubilats i pensionistes, sinó que també són uns horts socials. Volem que el que es faci sigui poder comptar amb gent amb capacitats diverses per fer els seus projectes ecològics i també doncs, poder mirar a veure si podem incorporar aquelles persones més vulnerables. A la zona de barbacoes de l'espai de Can Dània, que és una zona de lleure i per poder disfrutar amb família i amics, hem plantat un seguit d'arbres de creixement ràpid, com serien les mèlies i els lledoners. Després també tenim annex a aquesta zona una zona amb arbres fruiters, que ja entraiem un seguit benefici aportant els aliments a Càritas de Torredembarra. No podíem establir 7, 8, 10 refugis climàtics arreu de Torredembarra sense veure primer l'efectivitat. I l'efectivitat nosaltres entenem que és en aquesta zona, però també en altres llocs on conflueixen persones amb edat elevada, com per exemple en les zones de parcs, on van a passar l'estona a la tarda, o també en les escoles. De fet, el següent pas hauria de ser precisament aquest, un acondicionament de tot el que són els centres escolars o de la major part de centres escolars que ho necessitin o de les llars d'infants perquè tinguin també aquests llocs de socialització i d'ombra durant aquests períodes d'estiu. La intenció és, ara que veiem que ha tingut molt bona acollida i que la veritat és prou necessari, aprofitarem per aquest 2024, si tenim els recursos necessaris, poder implementar en aquells centres escolars que ja hem visitat altres refugis climàtics. Aquests últims anys ja estem treballant amb el que seria el pla director d'Albert Urbà de Torredembarra, que farem una radiografia de tot el municipi i així tindrem més clares quines zones s'han de potenciar i implementar més recursos per millorar la vida de la ciutadania del municipi, ja sigui amb carrers amb més arbrat o ja sigui fent remodelacions integrals de certes places o de certs parcs urbans. Torredembarra, com totes les ciutats de Catalunya, haurà de ser més sostenible. Haurà de ser més sostenible perquè ens trobem en un període de canvi climàtic que ve més accelerat del que estava previst i, per tant, haurem d'aplicar moltes més accions de mitigació i adaptació amb aquest... Bueno, de mitigació em penso que ja hem arribat tard, d'adaptació amb aquest canvi climàtic que ja forma part de la nostra vida. Bé, doncs Torredembarra jo considero que és un municipi sostenible perquè ja fa uns quants anys doncs, que estem portant un seguit de polítiques i de prioritzar certes zones per intentar millorar-les i que siguin un benefici per tots els ciutadans del municipi. La intenció és pintar de verd Torredembarra tot allò que ens permetin tant els recursos com la gent que es vulgui implicar en el projecte. I nosaltres posem el punt i final a aquest nou capítol de Destí 2030 i tornarem la setmana vinent amb més reportatges. Recordin, divendres a partir de 2:15 de la vespre. Fins la propera.